Bona nit, bona nit, bona nit. Com veieu, avui no estic on sempre i és perquè us porto un vídeo una mica més especial i és que intentaré fer dormir el meu gos mentre li faig carícies i així que res, espero que us relaxi molt i que el disfruteu. Nico. Ai, té molta son. Bueno, realment es passa moltes hores del dia dormint. I no sé per què moltes vegades s'adorm amb el cap així, que se'm queda... Ai, pobret. Li encanta estirar-se. Aquest vídeo que s'anava a dir adormint el meu gos, però és que s'adorm superràpid. Nico.
xuc, xuc. Xuc, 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 xuc. Chique, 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 chique. Bueno, no sé com haurà quedat aquest vídeo a l'haver-se dormit tan ràpid. Sé que ha quedat curt, però bueno, també volia fer un vídeo així amb el meu gos i tampoc és que el vulgui seguir molestant molta estona, perquè tot i que l'estic fent massatges i coses així, tipus carícies i tal, a ell quan està dormint tampoc li agrada que el molestin gaire. Així que res, espero que hagueu disfrutat molt del vídeo i que descanseu. Així que